A les afores de Jerusalem trobam una tribu de gent misteriosa. Una tribu formada per gent molt sàvia. Sabien moltes coses i tot el poble, inclús els reis, els respectaven. Ho sabien tot. Just feia falta mirar les estrelles per tenir qualsevol resposta. Els anomenaven els reis mags. Un dia vam veure una estrella inusual. Era diferent. Era nova i brillava més que cap altra. No l'havien vista mai. No apareixia cap dels seus mapes. Tot d'una van entendre que era una estrella especial, que els anunciava alguna cosa molt important. De seguida van emprendre el viatge seguint aquella estrella per veure on els portava. La mateixa llum va aparèixer i il·luminar el camp on es trobaven els pastors a les afores de Betlem. Un àngel del Senyor se'ls hi va presentar i la glòria els va envoltar de llum. Els pastors es van espantar molt, però l'àngel els hi digué: «No tingueu por, us anuncio una bona notícia, que durà a tot el poble una gran alegria. Avui ha nascut un Salvador, que és el Messies, el Senyor». «On és el rei dels jueus que acaba de néixer? Hem vist sortir la seva estrella i venim a adorar-lo». Els jueus sabien que aquest rei seria diferent a qualsevol altre rei. Aquest rei només prometia pau i alegria a totes les nacions del món. Segurament alguns dels que eren allà ja sabien de la seva arribada. Però ningú els va respondre. Quan el rei Herodes ho va saber, es va inquietar. El preocupava que un nou rei li prengués el seu puesto. Per això, va convocar en secret els reis mags al seu castell i va demanar-los el moment exacte en què se'ls havia aparegut aquella estrella i els encaminà cap a Belém, dient-los: «Aneu i informeu-vos amb exactitud d'aquest infant i quan l'hagueu trobat m'ho feis a saber, perquè jo també pugui anar a adorar-lo». La veritat era que Herodes no volia descobrir el Messies per adorar-lo. Volia, amb l'ajuda dels Reis Mags, trobar-lo per després matar-lo. Els Reis Mags, després d'escoltar les paraules del rei, es van posar en camí. Just sortir de Jerusalem, aquella estrella que havien vist i perseguit tant de quilòmetres va tornar a brillar. L'alegria que tingueren en veure-la va ser immensa. L'estrella va avançar davant d'ells i es dirigí cap a Betlem, fins que es va aturar damunt del lloc exacte on havia nascut aquell infant. Quan van entrar a la casa, van veure aquell fiat, en Maria. Es van agenollar a terra i el van adorar. Després li van oferir els seus presents, dignes d'un rei: or, encens i mirra. Aquella escena era increïble. El més gran dels reis havia nascut al lloc més improbable. Maria va agafar tots aquells detalls i els va amagar dins el seu cor. Va voler recordar aquell preciós moment per tota la seva vida. Aquell mateix vespre, tant els savis com Josep, el pare de Jesús, van ser advertits per Déu en un somni de que Herodes tenia la intenció de matar el jove Messies. Va ser així que els savis i la nova família emprengueren camí per sortir de Betlem i fer-se lluny del malvat rei. Finalment, Jesús i la seva família van tornar a Natzaret. Mentre Jesús creixia, anava revelant de cada cop més coses sobre ell, sobre qui era. Va curar malalts, va ressuscitar morts, va obrir ulls en els cecs. I el més sorprenent és que va donar la seva vida a la creu per salvar el seu poble. Encara avui, recordem aquells savis que arriben a nosaltres guiats per la nostra llum interior, la llum de Jesús, Fill de Déu Pare, Rei de tots els reis, Senyor de tots els senyors.